molt defensar els represaliats pel franquisme i el seu dret a l'opinió política, però en acabat acusen de nazi tothom que no combrega amb els seus postulats. Aliança Catalana està plenament compromesa amb la veritat i la justícia i, malgrat l'abisme que separa el seu partit del nostre, si és per defensar Catalunya, els catalans o la seva memòria, ens hi trobaran. A diferència seva, no fem cordons sanitaris a qui pensa diferent. Nosaltres advoquem pel debat i la tolerància ideològica. És curiós que siguin capaços de defensar la democràcia i les llibertats en aquesta moció i que, en canvi, dins l'hemicicle, es mostrin autoritaris contra una formació política legalment constituïda que ha obtingut representació parlamentària en un procés democràtic. Molt defensar els represaliats pel franquisme i el seu dret a l'opinió política, però en acabat acusen de nazi tothom que no combrega amb els seus postulats. Molts d'aquests represaliats als que fan referència segur que els podrien explicar amb detall què és el nazisme i potser ens estalviaríem banalitzacions indecents d'aquell règim dins aquesta cambra. Ahir, no sé si ho van veure a les xarxes, va aparèixer una publicació anarquista del Berguedà on s'animava els lectors a atacar físicament i personalment amb violència els integrants d'Aliança Catalana. Condemnaran aquesta actitud feixista? O de tant banalitzar i frivolitzar amb aquest mot per interessos electorals ja no saben ni identificar-lo? El feixisme no pot ser una mera arma llancívola per deshumanitzar opositors polítics que no saben ni poden tombar amb arguments i dades. Descontextualitzant el mot, desposseint-lo de la violència que du implícit, contribueixen a desvirtuar-lo i provoquen que les noves generacions no percebin el feixisme com una amenaça real, sinó com una opció acceptable. És un joc molt perillós, aquest seu. Els catalans ens han arrabassat moltes coses al llarg de la història, però si una cosa tenim és que hem pres nota de tot. Avui la memòria col·lectiva del nostre poble ens permet discernir quins errors no hem de tornar a cometre mai i quins drets hem de continuar defensant fins al final. Mantenir viu el record i recorregut vital d'aquells que abans que nosaltres es van dir catalans ens ajuda a suportar el pes de tantes vicissituds i derrotes seguides. Avui que celebrem el 50è aniversari de la mort del dictador gallec, és moment de recalcar que el franquisme no va ser un règim dictatorial i prou. Per als espanyols potser sí, però per als catalans va ser molt més. Un règim que pretenia humiliar-nos per ser qui som i que va intentar esborrar cada vestigi de catalanitat. L'objectiu era clar, assimilar-nos a la nació castellana. Perseguint i erradicant tota singularitat, els franquistes somiaven posar fi a les nostres aspiracions nacionalistes. Recordar les víctimes del franquisme no és remoure el passat, és encarar el futur. De la mateixa manera que recordar les víctimes civils i religioses dels grupuscles radicals com CNT o FAI no és defensar l'altre bàndol, sinó dignificar persones innocents que van ser injustament executades. Hem de ser coherents i admetre que més enllà del simplista bons i dolents, hi havia catalans atrapats en dues narratives. Catalans que van ser utilitzats els uns contra els altres per engruixir ideologies alienes i que van pagar un preu molt alt per posicionar-se. Avui hi ha moltes famílies que per Tots Sants no poden atensar-se a cap nínxol, perquè els seus avis o besavis resten colgats en fosses comunes o continuen desapareguts, i això és una ferida oberta que cal reparar. Totes aquestes persones amb nom i cognom mereixen un enterrament digne. La memòria democràtica no és un luxe ni una peça de museu a exhibir, és una política pública necessària. És un deure que tenim com a societat i que no pot reduir-se a meres commemoracions puntuals. Cal treballar obertament per recuperar documents, cartes, judicis i testimonis, per incorporar la història repressiva i de resistència als currículums escolars, per evitar que els joves creixin banalitzant i frivolitzant amb el feixisme com fan vostès. Cal incrementar el finançament pel Pla de Fosses i el Banc d'ADN i crear espais memorials locals o comarcals que permetin recordar les víctimes de cada territori. Des dels partits espanyolistes se'ns dirà que obrim ferides, que remoure el passat divideix. No, el que divideix i impedeix reconciliar-nos és no fer net. Volem i necessitem fer net. Pel que fa a l'apartat de la seva moció on apel·len al passat colonial de Catalunya per autoflagelar-se, és innegable que com la resta de territoris europeus els catalans hem participat en processos
processos de colonització. Ara bé, cal carregar sobre les espatlles de les generacions actuals una culpa que no els correspon, de la que no n'han set responsables i que, per ser francs, no han tingut ocasió d'evitar. Hi ha hagut catalans també salvant tribus d'indígenes o regalant diners a països poc desenvolupats i no ens sentim al·ludits per les seves bones obres de manera col·lectiva, oi? La culpa no s'hereta, que cadascú carretegi la seva.